Bueno, jo primer el que veig és il·lusió, perquè són apassionats de l'esport, és molta il·lusió, moltes ganes de, hem girat la truita i cada dia venen a l'escola, tenen molt interioritzat que qui no ve no pot entrenar o no pot jugar, i els aporta aquesta gana de venir cada dia, cada dilluns. Genaro, on juguem aquesta setmana? Jo també faig algun treball transversal, com mireu on juguem, entreu al Google Maps, mireu com hem d'anar, perquè també és un altre tema, que el desplaçament el faig jo amb els nens en transport públic, majorment. Sí que algun dia algun pare o alguna mare em tira una mà, però generalment soc jo els que s'acompanya a tots els jocs. I veig molta il·lusió, molta motivació i crec que ha estat una eina molt important. De entrenador llevo con él ya 2 años, desde el año pasado hasta este año, en el equipo de la escuela. Ahora estamos en este federado, Bufalá. Es muy buen entrenador, nos da mucho ánimo siempre, también como persona es muy buena. De vez en cuando nos invita a merendar a algunos sitios, fuera. Finals nacionals disputada avui a Tortosa, a Terres de l'Ebre. És l'equip de l'Institut Escola La Mina. L'any passat vam fer l'equip de l'escola, com ja fa 6 anys que van empezar, i van jugar, van guanyar la primera fase, la segona també. Luego van passar a les territorials, i les territorials van passar a les comarcals i va donar que van guanyar el Barça a la final i van guanyar el trofeig.